Dia de dol nacional a Sri Lanka, minuts de silenci i enterraments d'algunes de les més de 320 víctimes mortals de les explosions de diumenge. Entre elles, 45 infants i adolescents, segons UNICEF. Va ser molt difícil trobar els cossos. Vaig tardar prop de 10 hores per trobar-los sencers. L'Estat Islàmic ha reivindicat l'atemptat. El govern de Sri Lanka reconeix que els serveis d'intel·ligència del país van rebre avís de possibles atemptats hores abans que fossin perpetrats, però que no van compartir la informació i no van poder reaccionar. El president ha anunciat que reestructurarà els organismes de seguretat. Els terroristes van atacar 3 esglésies i 4 hotels de luxe. La cadena mallorquina Riu té un hotel a Sri Lanka, però per sort no és a la zona dels atemptats. I l'ambient és de total tranquil·litat, però des de luego no deja de ser una tremenda tragèdia per al destino i veremos en les pròximes setmanes com se desenvuelve todo. El govern del país creu que els atemptats van ser la resposta a la matança en 2 mesquites de Nova Zelanda de dia 15 de març.